Això, em pot dir el nom i l'any que va néixer? Sí. Ja ho dic? Sí. Salut Miró, l'altre apellido també? Sí. Salut Miró Boatella. Vale. Quin any va néixer? El 17 de desembre de l'any 25. Molt bé, doncs felicitats que ha estat ara. Sí. Antes d'ahir vaig fer els anys, Sí. 87. Doncs això, per començar, m'agradaria preguntar-li, la seva mare era modista. Bueno, sabia molt de cosir, sí, però no era modista. No era modista. No, però cosia per gent, allò que li portaven coses per cosir i ella ho feia. I ella ensenyava a cosir també? No, No. no, No feia no, això. I ho feia aquí, a la Garriga? sí. A més, ella, el seu ofici era gorrista. Feia gorres, saps allò que abans portaven les gorres als homes? Ella feia les gorres, això sí que en feia, i ho feia a casa, tenia una màquina especial i feia les gorres pels homes, això sí. Llavors això, en aquella època, que una dona sabés cosir, quines coses havia de saber una dona? Es considerava que havia de saber una dona? No donaven massa importància, tan sols fos dona de casa, sapigués cuidar els fills i portar bé a la casa i d'això, més aviat això. Però vull dir, allò de dir, oi, aquella dona sap molt això, sap... No, que jo recordi. Però que sàpiga cuinar, que sàpiga cosir, això? Sí, bueno, però no hi donaven massa importància, no. No? No. Per exemple, rentar la roba com la rentaven? A mà, això sí. Hi havia els safaretjos aquí a la Garriga, que n'hi havia uns a davant mateix, al costat d'allà on hi ha els termes Victòria, doncs una mica més amunt, allà on hi ha la carnisseria ara d'allò, hi havia els safaretjos. I llavors allà on hi ha ara, a baix de la carretera, on hi ha això de l'Ajuntament, ho diré tot cantant, de les vistes i tot això que hi ha d'allò, allà hi havia uns altres safaretjos. O sigui que la gent que no tenien safareig a casa anàvem a rentar les robes allà. El procés de rentar la roba com era quan es feia a mà? Doncs mira, anaves amb la roba, portaves un cove i portaves pastilles de sabó i havies de mullar la roba en el safareig gros i allà sobre amb unes pedres que feien una mica així, doncs un picador de fusta, una pastilla de sabó, fregar la roba i fregar-les així a mà. I llavors es vendia, i te l'enduies a casa molla i l'havies d'estendre a casa. I per planxar-la? Les planxes de ferro escalfades al foc i llavors planxar. I hi ha molta cosa, ja ni es planxava, perquè no teníem fustes, l'havies de planxar sobre la taula. Si tenies una taula a la cuina, una taula, doncs hi posaves una mica de manta perquè fos una mica tova i amb les planxes de ferro planxaves la roba. Déu-n'hi-do. Sí, vull dir que... Clar, la roba abans es rentava bruta. Bruta, i tant. N'hi havia alguna que l'havies de posar a estovar, perquè si no, no hi havia manera que et quedés neta. Però generalment rentar sempre mai, anar fregant i fregant. Les mans les dones les tenien, mare de Déu, pobretes, de tant fregar. Vull dir que... I llavors a fregar a terra les cases, a genolls també en fregar amb les mans, perquè no hi havia ni galledes, ni passa, res de tot això. Res. I, per exemple, a l'hivern, que feia tant de fred, l'aigua hauria d'estar molt freda. Freda, fredíssima, i te l'havies d'escalfar, si volies aigua calenta te l'havies d'escalfar tu. I a la llar de foc, perquè ni calefaccions, ni estufes, res, llars de foc i prou. Déu-n'hi-do. El meu pare era cisteller, era el cisteller que hi havia hagut aquí a la Garriga, l'únic cisteller que hi va haver aquí a la Garriga era el meu pare. I pensa que a vegades havia de pelar les canyes, perquè, esclar, ell era cisteller, però a més era un canyissador, que abans els sostres, així com ara és tot plaques de porespan o de materials o això, abans no, abans el meu pare havia de posar en les cases, quan es feien les cases noves, es feia un entarimat de canyes i amb unes claus, amb unes tatxes que es deien, anava posant les canyes així, teixint, i feia el sostre, i llavors a sobre de les canyes ho enguixaven.
Doncs el meu pare havia de pelar les canyes al carrer, perquè, esclar, les cases eren petites, no eren adequades, doncs tenia una màquina de canyes al carrer, perquè jo sóc filla del carrer Vinyals. Doncs el meu pare allà al carrer tenia la màquina i pelava les canyes al carrer. I si feia fred, doncs mira, havia de passar-se'l, perquè no hi havia puesto dintre la casa poder posar una màquina i res, no. I els cistells, quin tipus de cistells feia? Feia els cistells, tota classe de cistells, els cistells que ara fan servir per anar a buscar bolets, els cistells de conills, llavors a més em vestia les garrafes, el cove de la roba, els coves d'anar a tallar raïms, coves fematers, coves, tota classe de coves, el meu pare havia fet, tot. I en cistellar garrafes, les garrafes, doncs els hi feia el covanet, posava la garrafa dintre i llavors la tapava també el vidre de sobre, només li sortia el coll de la garrafa, el de més tot tapat. Quina funció tenia això, la garrafa? A vegades portaven garrafes la gent que s'hi havien d'anar a buscar oli o el que sigui perquè no se'ls hi trenqués, doncs la portaven perquè el meu pare els hi tapés, els hi encistellés. Era com a protecció? Com a protecció, sí, sí. Perquè si no, esclar, una garrafa, si et cau una cosa a sobre, com que és vidre se't trenca. Doncs el meu pare les posava dintre d'un covanet, feia el cove a la mida de la garrafa dintre i llavors la tapava amb ímet i això l'anava teixint i la tapava i només sortia ben bé el broc de la garrafa. Sí. Clar, l'ofici, diguem-ne, estava molt relacionat amb una manera de viure molt diferent, no? I tant. El meu pare ja dic que era o cisteller i encanyissador, o sigui que ell es guanyava la vida a casa meva així, fent cistells, fent coves de cistells i fent els encanyissats quan hi havia una obra de gran o una casa, doncs ell havia d'anar i posaven l'encanyissat. A part de la feina que feia ell de cisteller i encanyissador, també tenia alguna terra per cuidar? Sí, teníem la vinya, que encara la tenim, sí, teníem la vinya, llavors tenia un hort a lloguer, així com la vinya era pròpia, l'hort era a lloguer, i també conreava l'hort i conreava la vinya. I era per afició o era necessari tenir-ho? No, més aviat era per l'afició. Per afició, a més et donava, perquè, esclar, conreaves i moltes coses que menjaves ja te les collies. I la vinya, teníem el vi ja tot l'any nostre. Se'l feien vostès, el vi? Sí. Com el feien? En portadores, que encara jo les tinc a casa, i botes, portadores, i quan tallaves els raïms, posaves els raïms dintre la portadora, i llavors els bailets i les nanes de la casa, amb els peus aixafàvem els raïms, enfilats a dalt de la portadora, ens agradava i disfrutàvem, perquè, esclar, aixafant els raïms fins que feia el suc. I llavors treien la molsa de sobre i el suc el passava i el meu pare els feia bullir, el que volia per vi bo, i posava, me'n recordo que hi posava poma, em sembla que era una poma, alguna altra cosa, alguna fruita, per fer-lo bullir perquè llavors quedava dolç, i allò era el vi bo. I el vi de bota, doncs era vi de brisa, i el tiraven a la bota i posaven lloquet, que se'n deia abans, per conservar el vi. Per això sí, ens fèiem el vi tot. I tenien animals? La meva mare sí, tenia gallines. Gallines, i prou. Llavors que en treien només els ous? Els ous, i de tant en tant s'hi posava una gallina lloca, els pollets, llavors quan els pollets eren grossos, doncs o els veníem o ens en menjàvem algun pollestret, alguna cosa així. Però més aviat ja ho feia per fer créixer l'aviram, però per vendre-la. I els ous per la casa també, o per vendre'n si en teníem molts. Depenia de com anaven les gallines, si ponien gaire o no ponien. Aquí a la Garriga hi havia estiueig? Sí, tota la vida. Sí, el passeig, mare de Déu. Quan arribava l'estiu es notava la diferència? Sí. De l'hivern a l'estiu? A l'estiu, i tant que sí. A l'hivern érem poca gent i tothom ens coneixíem, i a l'estiu era molt bé perquè venien els senyors i donaven més vida al poble. Sí. S'ho notaven també a casa a l'hora de fer més cistells? No, el meu pare va tenir la sort que el van fer de conserge del casino.
El casino, que és en el passeig d'aquí a la Garriga, doncs el meu pare era el que es cuidava de vigilar, que entraven els dies de festa, hi havia piano, pianola que feien festa, hi havien de carregar la pianola, l'havien de portar en un puesto de l'altre, i el meu pare era això. Jo també era, sort n'hi va haver, que va, entre el temps de l'estiu, el meu pare, si no tenia feina, perquè, esclar, llavors no es construïa com ara, tants anys. Doncs si no tenia feina d'encanyissar o de fer cistells, això, perquè no sempre es ven ni d'allò, perquè no tothom necessita una cosa. Doncs llavors tenia la sort de ser el conserge del casino i també guanyava alguna cosa amb això. El tracte, diguem-ne, dels estiuejants amb la gent del poble... N'hi havia algun que era molt tibat, però generalment no. Molt senzills. Ja m'ha dit, com que feia tants anys ja que venien, doncs no, ja ens coneixien i no, molt senzills i molt bé. N'hi havia algú, sempre hi ha, és com ara, que sempre hi ha persona que és més altiva una que altra, però no, generalment eren simpàtics i agradables. Vostè recorda si algun any va venir a l'estiu a Francesc Macià? Sí, inclús la casa que ell vivia és al final del passeig, baixant a mà dreta, dues casetes que hi ha iguales, una d'elles era la que estava en Macià. Sí. Inclús hi ha una torre, quasi bé davant del Patronat, a mà dreta baixant, que és una torre, que allà hi vivia el capità de Mossos d'Esquadra, que era el de Macià, que era l'Escofet. Ah, l'Escofet? L'Escofet. L'Escofet va ser el capità de Mossos d'Esquadra d'aquí a la Garriga i era el que estava amb el senyor Macià. Sebastià, no era Escofet? No, Frederic. Frederic Escofet. Sí. I vostè ho sabia d'anomenada o l'havia vist algun cop al Macià? No, jo l'havia vist, sí, l'havia vist. A més, es dona la casualitat de que el senyor Escofet tenia dues noies, filles, i una d'elles era, si fa no fa com jo, poder una mica més gran. I amb una altra amiga meva d'aquí a la Garriga, d'en Roca Salves, que es diu Miqueleta, Miquela Galbany, anàvem a jugar amb les filles de l'Escofet. O sigui, jo a la torre del senyor Escofet hi he estat molt a dintre jugant amb les filles del senyor Escofet. Clar, els nens que venien, fills de la gent que estiuejava, jugaven amb els nens del poble? Bueno, això ja no. Generalment els nens dels estiuejants no. Els vèiem, però ells jugaven amb els seus i anaven al casino. I esclar, al casino només hi entraven els que eren socis del casino. Si no eres soci no hi podies entrar. Jo hi entrava perquè, com que el meu pare era el porter i era el conserge, doncs jo hi entrava. I per això em vaig fer molt amb aquestes noies del senyor Escofet. Això, el balneari Blancafort ja hi era en aquella època? Sí. Una altra cosa, la meva mare planxava, rentava i planxava les americanes d'un camarer que era en Baldiri Castellseguer, que va ser molts anys el camarer del balneari Blancafort. I era solter, era un xicot solter, i esclar, la meva mare li rentava les americanes i les hi planxava. I jo les hi anava a dur. Jo anava al balneari a portar les americanes en Baldiri. Sí. Vostè hi havia treballat al balneari? Sí. Llavors, més grandeta, de joveneta, vaig estar uns anys també de camarera en el balneari Blancafort. I la gent que venia, la clientela que venia, d'on venia normalment? Generalment senyors, No els teníem molt d'allò perquè érem les camareres just entrar al menjador, fer el servei, les habitacions, el que sigui, i marxar. I si estaven molt de temps allà o...? Hi havia gent, sí, hi havia senyors que s'estaven temps, d'altres que només eren fins de setmana o passar. No, però hi havia que sí, estaven tot l'any. Hi havia gent que sí que hi vivien. Però era, diguem-ne, aviat, era de plaer, diguem, o feien tractaments amb el balneari? Bueno, tractaments no, però com que hi havia l'aigua calenta, en els baixos del balneari Blancafort hi havia els banys. I esclar, els que estaven en el balneari Blancafort podien baixar abans a banyar-se sense haver de fer cap més càrrec de res, i allà. I treballava molta gent al balneari? Déu-n'hi-do, perquè que jo recordi,
hi havia una senyora que es cuidava de la roba i de planxar. Llavors, de camareres, 3, 4, 5, 6, almenys 6 o 7 camareres. Llavors en Valdiri, que era el camarer del cafè, perquè hi ha cafè, bueno, hi havia, suposo ara com està, no ho sé, però era el camarer i d'homes, algun jardiner, o això, més aviat eren noies, eren camareres. Bueno, jo era de les petites, n'hi havia d'altres de més grans que nosaltres. Algun client il·lustre hi va anar mentre vostè hi era? Que jo recordi en aquest moment? No. Bueno, com que els Blancafort ja eren d'aquí a la Garriga agafats, perquè vivien aquí a la Garriga i tenien... Els amos del balneari Blancafort tenien el germà que vivia aquí a la Garriga, que era el músic. Un músic que hi ha a Blancafort també, molt anomenat, que tenia una caseta que hi vivia, que ara hi ha la pizzeria, aquí baix, al carrer Gran, que fa cantonada, aquella pizzeria, allà era els Blancafort. Era un germà de l'amo del balneari. O sigui que, esclar, els Blancafort doncs, ja estaven parentats i es veien aquí. Això, tornant a la casa, per exemple, per cuinar, com s'ho feien? Amb foc, amb carbó. Si tenies foc a terra, doncs llavors amb les brases del foc a terra encenies el carbó del fogó i a cuinar amb el fogó. Però clar, això era com molt més elaborat que ara, no? Vull dir que s'havia de tenir més previsió a l'hora d'escalfar les coses. Esclar, sí, això sí, havies de calcular-ho ja. I a vegades, doncs mira, amb una olla d'aigua calenta, posar el que ja tenies fet a sobre l'aigua calenta tapat perquè es mantingués calent, perquè quan arribessin a dinar la cosa fos calenta. Així com ara engegues i de seguida ho tens calent, llavors era molt difícil, era més difícil. El que es menjava a casa era tan variat com ara? No, mare de Déu, què va. Jo recordo que vaig començar a tastar el pernil quan era... hi havia uns senyors al costat de casa meva que eren bastant de categoria i tenien una noia. I aquesta noia era molt llepafils, diem, no menjava gaire. I sempre em deien, Salut, vine, ajudar la Núria a fer-la menjar. I jo anava allà amb ella, li explicava cuentos, li explicava coses perquè ella mengés. I mentre ella menjava em deia, jo no en vull més, menja tu, Salut. I a mi, contenta de la vida, jo menjava perquè jo recordo que de petita, pa amb oli i sucre, pa amb vi i sucre. I prou, o pa amb xocolata, si algun dia et podien comprar xocolata a casa teva. I aquesta noia, esclar, li donaven pa amb tomàquet amb pernil, i ella quan no volia el pernil, la Salut es menjava el pernil. I jo, la mar de contenta. Ja et dic, i era grandeta que jo no havia provat el pernil. Perquè era menjar, generalment el sopar sempre eren mongetes seques amb un tall de cansalada. I la verdura, el dinar, algun dia macarrons, algun dia, però poc, i arròs, això sí, arròs a la cassola o arròs a la paella que feia la mare, però no la quantitat d'ara que es posa quasi bé tant peix i carns en l'arròs com... No, llavors poqueta cosa, però bueno. I això, i la llet on l'anaven a buscar? Cases de pagès que tenien vaques i llavors munyien les vaques i anàvem a buscar la llet allà, amb les letxeres, i anàvem a buscar la llet. Cada quan anaven a buscar llet? Si segons cada dia o dia per altre, llavors la bullies i si, per exemple, feia 2 o 3 dies que la tenies i la bullies i s'havia fet malbé, com que et feia una mica de mató, doncs llavors ja era per berenar el mel i la mató amb sucre. El mel, res, no es coneixia tampoc quasi bé. El gust de la llet, de llavors ara... És molt... Ara no té comparació. Abans era llet, espessa, allò, un gust de llet. Ara no, ara generalment, perquè generalment ja t'hi poses una mica de cafè o t'hi poses sucre o això i la dissimules, però la llet d'ara no té punt de comparació. Abans me'n recordo que portaves la letxera amb la llet i quan la bocaves et quedava tot el bol del pot
com una gelatina de tan espessa que era la llet. Ara no, ara tu treus la llet i ja sembla aigua. Molt diferent, molt diferent. Les cases, per escalfar la casa, com es feia? Llar de foc i prou. I llavors, quan t'anaves a dormir, si tenies molt fred, doncs bosses d'aigua calenta o un maó que dèiem, una rajola, un maó del que es fan els paletes, embolicat amb sac o amb papers o amb roba, i te'l posaves en el llit a escalfar els peus, i escalfar el llit, perquè si no, no hi havia res per escalfar. No hi havia estufes, ni hi havia res. La llar de foc, i esclar. I allà a la llar de foc estaves la mar de bé, però el que podies estar davant molt bé, però si et havies de sentar darrere, que era molta colla a la casa, el darrere deia, deixa'm escalfar una mica els peus, que tinc fred, perquè no hi arribaves. Molt diferent, mare de Déu. O sigui que només hi havia foc a una banda i ja està. Sí. El que tenia molts diners, llavors, poder tenien estufes, alguna estufa elèctrica també hi havia, i estufetes de gas o d'alguna cosa així, sí, però generalment els treballadors, la llar de foc de la casa i prou, i si no hi havia llar de foc, doncs, no sé, el que no tenia llar de foc, no sé com s'ho devien arreglar. El jovent, en quin moment, quins eren els moments que el jovent es podia ajuntar i... El dissabte i el diumenge. Dissabtes i el diumenge. El diumenge és el dia que podies anar al cine. Bueno, nosaltres de petits anàvem al Patronat, perquè de diners per anar al cine no n'hi havia. Doncs havíem d'anar a doctrina. A la tarda del diumenge havíem d'anar a l'església a doctrina, ens donaven una assistència. I amb aquella assistència entraves al Patronat. Però si no, hi havia que hi eren socis. Però el que no érem socis del Patronat, la canalla, que anàvem al Patronat, si no portaves l'assistència conforme havies anat a doctrina, no et deixava entrar el porter. Et deia, no, havies d'anar a doctrina. Doncs ja estava, no podies anar. I quan vas ser més gran, doncs llavors ja et trobaves a la plaça o així, el diumenge al dematí sortint de missa. On aniràs aquesta tarda? Jo aniré al cine o a ballar, perquè llavors hi havia a Can Xicorder i a l'Alhambra, i feien ball a tots dos puestos. Els uns anàvem a Can Xicorder, els altres anaven a l'Alhambra. I això és el que fèiem el jovent. Per ballar, els nois quan demanaven per ballar una noia, ho feien el mateix dia del ball? El mateix dia del ball. A vegades, si el diumenge al dematí et trobaves algun noi que ell sabia que a tu t'agradava o que t'agradava ballar, i et deia, vindràs aquesta tarda a ballar? Sí, guarda'm el vals. A vegades em deien, guarda'm el vals, l'altre, salut. Jo a vegades, quan entrava al ball, n'hi havia algun que em feia el segon, el tercer, el quart, o el cinc, saps? Ja sempre d'allò. I llavors venia un a buscar-te, salut, anem a ballar. Noi, ho sento, el tinc. Coi, si acabes d'entrar, oh noi, perquè aquell ja m'ha dit el 2, el 3, el 4. I fèiem això, perquè a mi m'ha agradat molt ballar sempre. Això, les noies anaven acompanyades de les mares al ball? Sí, i al cine. Tot arreu havies d'anar acompanyada amb la mare, sempre, sempre, sempre. Sí. Quan ja vas ser una mica més gran, llavors ja va anar passant i et va anar deixant la mare sola. Però al principi, i si tenies nòvio, encara més, no et deixaven anar sols, no? Al cine, si anaves el diumenge al cine, la mare amb tu, al costat vostre, sempre. Sí, com ara els veus que, mare de Déu, petits, ja se'n van sols per tot arreu. Molt diferent, molt diferent. Jo que he viscut tanta estona, tants canvis, perquè jo sempre ho dic, pujar les escales d'esglaó en glaó, arribes a dalt i no te'n dones compte. Però si les vols pujar de pressa, arribes a dalt que bufes, I no. Les coses no es poden fer massa de pressa, s'han d'anar fent ben fetes, però bueno. Això, tenien el costum d'anar a algun aplec? Sí, l'aplec de Puiggraciós, i tant. Llavors, Sant Miquel del Fai, i tant. Sí. Puiggraciós cada any a Puiggraciós. I llavors el dilluns de Pasqua, Sant Miquel del Fai. I com hi anaven fins allà? A Sant Miquel del Fai hi havia un cotxe que venia de l'Ametlla, des de Sant Miquel i tots aquells pobles d'allà, que venia a agafar a la gent que venien de Barcelona amb el tren.
I llavors amb aquell cotxe de línia anàvem fins al peu de la pujada de Sant Miquel del Fai, però llavors d'allà a dalt a peu i a Puiggraciós a peu sempre. Anar i venir a peu sempre, passant pels Tremolencs i amunt i sempre. Perquè què es feia en un aplec? Portaves el dinar, anaves allà, feies dinar, a vegades algú feia sardanes o feien algun ballet o alguna cosa i fèiem rodona nosaltres i nosaltres mateixos ens fèiem la broma. Però et reunies diverses famílies, saps, allò que tenien nois i noies, i allà, doncs, quan era l'hora del dinar, fèiem una acampada a terra i tothom feia el dinar, l'un portava això, l'altre portava allò, i llavors explicant coses i això, i ja passàvem el dia així. Però no, es disfrutava molt. I en canvi ara, tanta cosa que tenen i s'avorreixen. Caso amb la pell. Aprenien la fresca al carrer? Sí, traiem la cadira mitjana que dèiem, i au, sentats allà al carrer. Jo festejava, quan vaig començar a festejar, havia de festejar al carrer perquè entrar a casa no podia ser encara, fins que els pares no havien conegut ben bé el noi que et venia a buscar o que et venia a rondar. Primer havies de seure al carrer, amb la cadira mitjana i llavors, au, salut, a sopar o a dinar o el que fos. Bueno, dinar no, perquè no era l'hora de la fresca, però el sopar sí. Va, salut, a sopar. Au, llavors havies de dir a aquell noi, adéu, fins demà un altre rato, perquè a casa no entrava encara. I en quin moment podia entrar a casa? Bueno, n'hi havia que deien que anaven a demanar la mà. A mi no me l'han demanada mai encara. Però deien que el noi entrava a casa i parlava amb els pares a veure si l'acceptaven i tot això. I generalment quan feia un temps que aquell noi voltava la noia, llavors demanava per entrar a demanar la mà. Però nosaltres, jo em vaig festejar 8 anys amb el meu marit i venia allà i tot el meu plegat va entrar a casa i què? Ja està. Ja es va donar a conèixer, bueno, ja el coneixíem, ja sabíem d'on era i ja va estar. La Garriga, com era abans? En quin sentit? El poble com era físicament? Era perquè ha crescut molt? Jo no t'enganyo, jo tornaria a la Garriga dels anys meus, perquè no hi havia ni tants edificis grans, ni tanta gent, perquè tu anaves pel carrer i adéu, adiós, bona nit, bon dia, et coneixia tothom. Ara hi ha persona, jo mateixa, hi ha casa meva, a la vora de casa meva s'han fet pisos i s'han fet cases. I hi ha gent que no sé si fa 4 dies que hi viuen o fa 4 anys. Perquè no, abans quan una persona anava a viure en un puesto nou, en un carrer nou, en una casa nova, es donava a conèixer i anaven als veïnat i els deien miri, ara seré veïna seva, si necessiten alguna cosa jo sóc aquí, sóc allà. Però ara no, ara tothom va a la seva i ningú et diu res, n'hi ha que sí. Jo mateix en el carrer que visco, perquè tinc els veïns de tota la vida, bueno, tota la vida des que soc casada, perquè jo soc filla del carrer Vinyals, però ara visco al carrer Camp Cirés. I esclar, la gent que ara, des que soc casada, que estic al carrer Camp Cirés, em coneixen, i esclar, tots aquests sí, però ja et dic, hi ha gent que han viscut en pisos. Jo tinc uns pisos davant de casa que veig entrar i sortir gent, que a vegades ni em diuen ni el bon dia, perquè no saps si fa 4 dies qui són, ni saps qui són. Era molt diferent, era més sociable abans, la gent era més senzilla, no sé com explicar-ho, no és que vulgui dir que ara siguin bufats ni això, però són d'una altra manera, han criat, han pujat d'una altra manera. Nosaltres no, érem més senzills, més nobles, no sé com explicar-t'ho, era d'una altra manera, era molt diferent. El nucli de cases, fins on arribava? Doncs mira, d'anant carrer avall fins a les piscines, que ara hi ha. Allà començaven les cases, sí, amunt. Llavors, bueno, fins allà on soc jo, també, però de la Sati en amunt, no, la Sati ja no hi era, s'arribava, em deien, mira, el barri de Querol ja era als afores de la Garriga, i el carrer de sobre la carretera d'allà on visc, el carrer Negociant, inclús, no sé si encara hi és, amb una paret d'una casa hi havia una rajola que deia Caserío de les Afuedes. Només perquè vegis, el carrer Negociant ja era al final del poble.
O sigui que tot allò de l'Assat i d'aquells pisos que hi ha acabat al carrer negociant, no, tot allò no hi era, eren camps, tot eren camps. Tot eren camps. I nosaltres, jo mateixa al carrer Vinyals, al final del carrer Vinyals, arribaves i era un camp. I llavors d'aquell camp hi havia un caminet i anaves a sortir a la carretera de l'Ametlla. Però totes aquelles cases de per allà, res, allà no hi havia res. Tot eren camps. I era més maca la Garriga que ara. Molt més maca. Clar, deuria haver molts, tots aquests camps, que era... Conreu de gent del poble, ja dic que el meu pare, ja t'ho he dit, que teníem la vinya, bueno, la vinya encara la tenim, però llavors tenia un tros de terreno, un hortet llogat, doncs hi havia molta gent de la Garriga que conraven els camps, tenien trossos de terra i conraven. Molta gent, molta, d'aquí a la Garriga. Hi havia, abans d'arribar a les piscines, no, després de les piscines, hi ha un tros de camp recte, que allò era tot pruneres, de Can Nolar. Molt. Hi havia, tant, era molt més maco, molt. Veies, anaves pel poble i marxaves del poble, encara dins del poble, però hi havia trossets de camp, que veies, l'un hi havia tamoqueres, l'altre hi havia una altra cosa, però era maco, era molt maco, molt, més que no pas ara. Ara, en aquests moments, quins espais es conserven que siguin agrícoles? Mare, n'hi ha molts poquet, però n'hi ha uns trossets cap al barri de Querol, cap allà dalt, llavors n'hi havia, mare de Déu, al pont de la carretera de l'Ametlla, n'hi havia un tros cap allà dalt, que el meu pare hi tenia un tros també, però ara no, ara ja està, ja hi ha l'autovia que l'ha tallat i tot plegat. I llavors, on més n'hi havia? Jo recordo més el del barri de Querol, que és el més gran, i llavors cap on més n'hi havia? Bueno, cap a la carretera de l'Ametlla, és el que et dic, el carrer Vinyals, a la carretera, el de Can Nolart, sota el passeig, i n'hi havia molts, però trossets, saps? I moltes cases que tenien el seu hortet, la casa amb l'hortet. Ara no, ara molt diferent. Perquè el que és l'autovia, que era... Eren camps, eren conreu, i llavors anant cap al cementiri, a la Doma d'aquí a la Garriga, hi ha un tros, que has passat aquells pisos, hi ha un tros de terreno, que allò tot era conrat, ara és mort. Ara no hi ha res, quasi bé. Però el que ocupa ara l'autovia era camí o no hi havia res? No, hi havia, eren camps. Eren camps de conreus i hi havia i bosc. O sigui que per anar a Figuerola s'havia de passar pel mig de la... Pel mig de la Garriga, sí, havies d'anar per allà i sortir pel pont de Can Palau. I mira, jo me'n recordo que quan van fer l'autovia, aquí a la Garriga més aviat és un poble sa, ja en diuen, res d'ofec. La Garriga, un poble sa, res de no sé què i d'ofec, ara no em ve la memòria. I quan feien l'autovia, un xicot que hi treballava, que era un noi jove i venia per allà al poble i això, i em va dir, diu, aquí a la Garriga no han tingut mai boira, oi? Dic, no, diu, doncs ara en tindran. Jo dic, i per què? Diu, per què? Diu, perquè nosaltres tallem la muntanya amb el fer l'autovia, i al tallar la muntanya tindran boira, i efectivament, aquí a la Garriga, jo de joveneta no hi havia vist mai boira. I en canvi ara no és que duri gaire, perquè si t'hi fixes algun dia hi haurà una mica de boira, però quan són les 10 o 10 i mig o les 11 del matí ja marxa. Però n'hi ha. En canvi abans no se'n veia. Jo no em recordo de petita haver vist boira a la Garriga. És curiós. Sí, aquest xicot m'ho va dir. Diu, com que tallem perquè la muntanya del final del carrer Can Noguera, al carrer Can Noguera, al final, hi havia una font que anàvem a berenar